Hola, matestuberos! Avui anem a resoldre un exercici que els he posat als meus alumnes del centre. Llavors, tenim aquí un exercici que ens diu: en un matràs tancat de 5 litres hi ha 42 grams de nitrogen a 27 graus. Per tant, en el primer moment que nosaltres llegim nitrogen, que sabem que és un gas, ens parlen de temperatura, ens parlen de volum, què ens ha de venir al cap? Doncs l'equació d'estat dels gasos en condicions ideals, que seria P, pressió per volum, igual al número de mols per la R, que és la constant dels gasos, per la temperatura. I ja sabem que hem de posar unes unitats o unes altres en funció de quina R fem servir. Una vegada comentat això, anem a seguir. Diu: determina la pressió a l'interior del matràs. Per tant, què m'estan dient? Doncs que tinc un recipient tancat d'un volum de 5 litres, que tenim una massa de 42 grams de nitrogen. Nitrogen l'hem d'escriure com N2, Típic error, posar nitrogen com a gas monoatòmic, és a dir, només N. Què passarà? Que quan anem a passar de grams a mols ens equivocarem calculant la massa molar i el resultat estarà malament. Recordeu, els gasos són diatòmics, a excepció dels gasos nobles que són monoatòmics. Bé, seguim. A una temperatura de 27 graus Celsius. Llavors, per determinar la pressió, com que nosaltres sabem que la pressió pel volum és igual a nRT, què haurem de fer aquí? Aïllar la pressió de la nostra equació d'estat. Per tant, la pressió serà igual a N per R i per T. Tot això dividit entre el volum. Tenim el volum? Sí. La temperatura també, la R la coneixem. La N no, però la podem calcular, no? Per tant, anem a calcular la N. Per fer-ho, haurem de passar els 42 grams de nitrogen a mols. Com? Fent servir la massa molar del nitrogen, que sabem que serà 14 per 2, que ens donarà 28 grams per mol. Llavors, sabem que cada 28 grams de nitrogen tenim un mol de nitrogen. Grams i grams marxen i d'aquí podem calcular amb la calculadora 42 entre 28, que ens surten 1,5 mols. Amb tot això ja podem tornar a la nostra equació d'abans i dir, vinga, mols, 1,5. R, posarem la de 0,082 perquè fixeu-vos que el volum el tenim en litres, llavors així serà tot molt més fàcil. Temperatura, 27 graus, però l'hem de passar a graus Kelvin. Recordeu que es fa sumant 273 i ens queden 300 graus Kelvin. Tot això dividit entre el volum. I què ens donarà? Doncs aquí obtindrem la pressió en quines unitats? En atmosferes. Recordeu que si fem servir la R de 0,082, la pressió va en atmosferes i el volum va en litres. Llavors, 1,5 per 0,082 per 300 i per 5, i dividit entre 5, ens surt una pressió de 7,38 atmosferes, i aquesta seria la solució a la primera pregunta. Què ens diuen ara? Es deixa sortir nitrogen fins que la pressió interior és de 1 atmosfera. Calcula quants grams de nitrogen han sortit del matràs. Doncs vinga, a veure. Primer de tot anem a fer espai. Vinga, va, què ens demanen ara? Es deixa sortir nitrogen fins que la pressió interior és de 1 atmosfera. Calcula quants grams de nitrogen han sortit del matràs. Per tant, hem de calcular els grams de nitrogen que s'escapen del matràs. Per què ens diuen que s'escapen? Perquè el que ha passat és que teníem una pressió de 7,38 atmosferes,
I què ha passat? Han obert el matràs, el tap, l'aixeta, el que sigui, i ara tenim una nova pressió d'una atmosfera. El que sí que sabem del cert és que en aquesta situació tenim la mateixa temperatura de 300 graus Kelvin, recordeu que el 300 ve de sumar 27 més 273, i tenim que el volum és el mateix. Pregunto, el número de mols continua sent 1,5? Doncs no. Per què no? Perquè han obert el matràs i han deixat sortir nitrogen. De fet, això d'aquí és el que haurem de calcular ara, la nova quantitat de mols que tenim. Per fer-ho, com ho farem? Doncs farem servir la nostra equació d'estat dels gasos. D'aquí aïllarem la N, i la N serà igual a pressió per volum entre RT. Com que la R i la T estan multiplicant la N, passen a l'altre costat dividint. Substituïm dades i tenim una atmosfera per 5 litres dividit entre 0,082 per la temperatura, tindrem la nova quantitat de mols que s'ha quedat dins del recipient. I ens surten 0,2 mols de nitrogen. Clar, aquests són els mols que s'han quedat dins del recipient. I aquests mols podem saber a quants grams corresponen. Abans hem vist que podíem passar de grams a mols o de mols a grams fent servir la massa molar, que la massa molar del nitrogen ens havia donat 28. Això vol dir que per cada mol de nitrogen tenim 28 grams de nitrogen. Mols i mols marxen, multiplico 0,2 per 28 i em surten 5,6 grams de nitrogen. Recordeu que aquests són els que s'han quedat dins del recipient. Per tant, quants grams ha sortit? Doncs la massa que s'ha escapat serà igual a la que teníem menys la que tenim ara a dins del matràs. 42 menys 5,6, veiem que s'han escapat 36,4 grams de nitrogen. I aquesta seria la resposta a la segona pregunta. I per últim, què ens pregunten? A quina temperatura hem de posar el recipient perquè recuperi la pressió inicial? Clar, què ens estan dient ara? Doncs ara ens estan dient, escolta, amb els mols que ens han quedat a dins del recipient, que són 0,2 mols, i la pressió que tenim, que és d'una atmosfera, i el volum, que el recipient no canvia de volum, continua sent de 5 litres, ens diu, a quina temperatura jo hauria de posar aquest recipient perquè la pressió ara, en lloc de valdre una atmosfera, valgui la que hem calculat abans, la de 7,38 atmosferes. Sabent això, podem tornar a fer servir l'equació d'estat dels gasos. Sí que és veritat que hi ha altres maneres de fer-ho, però sabent aquesta fórmula, no necessitem saber cap altra més. Podem fer servir aquesta per tot. Llavors, la temperatura serà igual a què? Doncs la N i la R que multipliquen la temperatura passen dividint i ens queda aquesta equació d'aquí. Ara simplement hem de substituir les dades que pertoquen. La pressió que volem tenir ara és la de 7,38. El volum continua sent de 5 litres i la quantitat de mols que tenim dins del recipient és de 0,2, perquè recordeu que s'han escapat una certa quantitat de mols. La R, 0,082. Si calculem aquí, ens sortiran graus Kelvin i serà la temperatura a la que hem de posar el recipient per tenir la pressió inicial. I em surt una temperatura de 2.250 graus Kelvin.
I aquesta seria la resposta a la tercera pregunta.